Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Us penseu que tota la comarca està de festa major i a Sant Pere de Vilamajor ens estem sense fer res? No! Acaba d'obrir la Macrodiscoteca Forçà, al vell mig del barri vell, al vell mig de la Força, on? A la Torre Roja. Si pareu l'orella aquests dies, o millor dit, aquestes nits, sentireu el so de les campanes sense parar a qualsevol hora de la matinada. Que no s'aturi la festa! El lloc és reduït i exclusiu. Us ho passareu d'allò més bé amb el ritme de les campanes de la Torre Roja a la Macrodiscoteca Forçà. Sentireu els nostres hits com Ning Nang Ning Nong o la descomunal Tolon Tolon. A Vilamajor no dormirà ningú! I si sou dels que no us va tant la marxa i voleu una festa més tranquil·la, el proper divendres 27 d'agost també estarem de festa en una petita ermita que es troba entre els termes municipals de Sant Antoni i Sant Pere de Vilamajor. Connectem amb el copatró de Sant Antoni. Hola, Sant Pere, bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Suposo que ja em coneixes, em diuen Llicerri, o Lleí amb H, o Lleí sense H, o Lliser, o també en diuen Lliser sense R. Però entre tu i jo hi ha confiança i en pocs dies, eminència, Monsenyor Llicerri de Cursans, bisbe sant i copatró de Sant Antoni de Vilamajor. Doncs, eminència Monsenyor Lliceri de Cursans, bisbe sant i copatró de Sant Antoni de Vilamajor... Li puc dir Sant Lleí? No? Bé, Sant Lleí, què ens espera a la capbuitada de la festa major de Sant Antoni? Oh, sí, a les 11 del matí a la plaça del Casal d'Afis celebrarem la final de petanca. A les 5 de la tarda, a l'ermita de Sant Lleí, la meva, podeu veure una exposició de pintures de pintors locals i a les 6 una missa en honor meu. En acabat de la missa, cap allà a les 7 de la tarda, farem una ballada de sardanes també en honor meu, amb la cobla La Nova del Vallès. I oferiré carquinyolis i vi bo. A les 8 no us perdeu el concurs de gastronomia que farem al pavelló municipal amb mostra i degustació gastronòmica. Us espero! Bé, de moment això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.